no tenim una àrea, diguéssim, dedicada a la dona, perquè entenem doncs, que les polítiques doncs, feministes han de ser transversals i, per tant, ho hem de treballar des de totes les àrees, diguéssim, per igual. No? Per tant, des de l'educació fins a la salut, com te deia, fins a l'urbanisme, fins inclús a la hisenda pública, no? De dir com gestionem els recursos al final, una mica la qüestionar, diguéssim, no? Com ho fa una dona en relació a com ho fa un home, jo crec que és molt fàcil si baixes a l'àmbit domèstic. Urbanisme, per exemple, amb mirada femenina, és pensar que per una vorera ha de passar un pare o una mare amb un cotxet i que fins ara no s'havia plantejat. Sí que hi havia polítiques doncs, en el sentit de fer accessible al municipi, no? Al final per gent amb minusvalia, però no amb aquesta mirada femenina de dir, ostres, quins altres aspectes es pots trobar, no? Tenim les dones la característica d'aquella sensibilitat social que pot ser per això, a través de l'Associació de Dones, la gent del municipi va veure que teníem aquest contacte més directe amb la gent i aquesta sensibilitat per la gent gran, per la canalla, per les dones, però clar, també tenia la barrera de aquesta sabrà fer, sabrà cobrir les necessitats dels pagesos, de com s'ha de fer un camí, com s'han de fer unes obres, i de tot s'aprèn, és a dir, el que no saps ho preguntes. Sobretot aplicar els àmbits festius i d'oci, bueno, protocols, tindre molt en compte aspectes que no s'havien tingut, per exemple, tindre zones il·luminades de festes, campanyes molt de sensibilització a nivell de cartells, de missatges, tant als àmbits d'oci, sobretot no fer cap tipus de publicitat sexista, perquè moltes vegades ho trobem, no? Festa jove, i clar, dius, mires el cartell i dius, mare meva, no? O sigui, vale, festa jove, bé, però el cartell és totalment sexista. Pues, tots els aspectes els tenim molt en compte, no volem transmetre aquesta imatge des de l'Ajuntament en fora. L'únic moment, diguéssim, on realment vaig pensar que havíem de continuar treballant amb el tema d'igualtat de gènere va ser quan vaig ser presidenta del Consell Comarcal. Em preguntaven com ho podia fer, no? Com podia ser, diguéssim, regidora d'un ajuntament, presidenta del Consell Comarcal, dedicar-me a casa meva, no? Als meus fills i tal. I això em va sobtar, perquè és una pregunta que mai se li hagués ocorregut de fer amb un home, no? Ara no tant, però sí que potser a l'inici, quan rebia algunes visites aquí a l'Ajuntament, de gent doncs, que encara portava dues setmanes, tres, sent alcaldessa, i et volen venir a veure, volen explicar, sigui qui sigui, moltes vegades arribaven i deien, ostres, Òdena, sí que té una alcaldessa jove i guapa. I en aquell moment no et molesta i dius, sí, mira. Però acabes pensant i penses, si en lloc de ser una noia jo fos un home, de la mateixa edat, doncs segurament no li dirien a aquell home, ostres, Òdena, sí que té un alcalde jove i guapo, perquè no farien aquest comentari. Si el que podem fer l'Ajuntament pot servir per ajudar les dones que venen detrás meu, o sigui, jo ja em dono per contenta i per satisfeta i espero que sí, i hem tardat massa. I ojalà, en comptes d'haver sigut jo, algú m'hagués precedit i hagués pogut tindre l'oportunitat de fer-ho. Les dones hem d'estar molt segures de que ho podem fer. Llavors, si tu t'ho creus, ho pots fer. Si tu et veus capaç, sempre pots fer les coses. I això és el principal. I a partir d'aquí, si tu estàs segura, la gent també hi té més confiança en tu i en la teva feina. Tot bé? Sí, per ara sí. Vale. Vosaltres també? Sí. Adéu.